Cada vot és important per decidir els guanyadors de la novena edició dels Premis Ripollès Líders. El temps passa i la fase de votacions populars al web ripollesliders.cat encara a la recta final. El termini expirarà el divendres 8 de febrer a les 12 del migdia. A partir de llavors no es podrà votar més i s'haurà d'esperar el veredicte final. Es faran públics els guanyadors de les 8 categories on hi ha hagut dret a vot el mateix divendres al Teatre Comtal de Ripoll. També el de trajectòria ripollès, que decideix el jurat. Els guanyadors que quedaran sota secret de sumari fins al moment de donar la sentència, el veredicte, aquella nit en el Teatre Comtal. La categoria on s'estan registrant més vots és la de comerç local i sembla que la decisió que el jurat va prendre en el seu dia serà decisiva. També hi haurà moció fins a última hora per determinar els guanyadors d'esport i joventut i de projecció cultural, ecològica i cultural. Altres categories més definides a hores d'ara són la de Ripollès de l'any, amb Maurici Camproví al capdavant, o responsabilitat social, amb Fades. El 50% dels vots, si té de sumar l'altre 50% dels vots que ja estan fets, aquestes votacions, que estan també, com dius sempre tu, a la caixa forta, no? Que no s'obren fins aquell dia per fer la suma, no? I que realment la suma del vot popular més el vot del jurat és el que acaba decidint quin és el guanyador d'aquests premis. Tothom està convidat a assistir a la gala. Per confirmar assistència cal trucar al 972 70 21 12. L'alternativa és seguir en directe l'entrega de premis per televisió del Ripollès. Serà a partir de les 9 del vespre.